Hola, soc la Marta de Mamíferes i avui farem el prenosat amb el folar elàstic. Posem la marca al centre del pit. La banda l'agafem amb la mà i deixem un marge que faci una mica de vano així, per poder donar la volta i passant-se-la per sobre de l'espatlla, com si fos una sevillana. Fem el mateix amb l'altre cantó. I ens ha de quedar una creu a l'esquena. Ara veieu que el folar no té cap mena de tensió. Ha d'estar tensat per poder garantitzar un bon ajust al nostre nadó. Per tant, tensem fins que notem que queda com una samarreta ben arrapadeta. Agafem les tires amb tensió i les recollim i les passem per la banda horitzontal cap a dins. Ara podeu creuar les tires, s'han de creuar les tires i les passem al darrere on farem un doble nus. El nus sempre s'ha de fer en aquest moment. Encara que quedi molta estela perquè aquests folars són unitalla, després, si volem, ens el podem passar al davant sense tensió. Però el nus sempre ha d'anar a darrere o, en aquest cas, a darrere. Baixem la banda i tenim una creu. Aquí és on va el nostre nadó. Com sabem que el nadó cap aquí? Doncs perquè agafarem la mà i la podem posar entremig de la creu i tibar. Si us fixeu, aquí hi ha espai per un nadó. Ens deixem la creu a l'alçada que creiem que necessitarem perquè el nostre nadó no ens interrompi amb la barbeta però li puguem donar petons. I també ens fixem abans d'anar a buscar el nadó quina és la banda que ha quedat per sota. En aquest cas és aquesta i aquesta és la que queda per sobre. Agafem el nostre nadó, adoptem una posició de seguretat, que és agafant aquesta cama i bloquejant la mesa externa, i passem una cama i l'altra cama. Aquí és quan podem adoptar ja la posició de granoteta, que el perineu sigui el que ens toqui i els genolls més alts que el culet. Recordeu que aquesta era la banda que havia quedat per sota, per tant és la primera que obrirem. I l'obrim fins l'altre genoll, sempre. Obrim ara la capa, l'altra capa i la capa de folar. Ja tenim les dues capes. Ara podem posar còmode el folar a les nostres espatlles i comprovar sempre aquesta tela que arribi a sota dels genolls. Falta la tercera capa que ha quedat per sota. Agafem les cametes i la pugem. Ja tenim el nostre nadó col·locat. Podem obrir-nos els ombres si ens és més còmode. I si ell s'adormís, també podríem ficar-li la tela pel capet. Això és tot. Espero que us sigui molt útil i ens veiem a la propera. Adeu.